El passat dimecres el govern va aprovar la construcció d'una carretera amb variants entre Olost i Olvan, de gairebé 22 quilòmetres. Aquestes vies serveixen per connectar l'eix transversal i l'eix del Llobregat. Es preveu que aquests treballs, que requereixen una inversió de 47,2 milions d'euros, s'adjudiquin durant l'estiu i puguin començar a la tardor, amb un termini d'execució de 28 mesos. Aquestes obres formen part d'un eix viari inclòs en el nou Pla d'Infraestructures del Transport de Catalunya, assignat a la xarxa bàsica. L'any passat, el Departament de Política Territorial i Obres Públiques va construir el tram inicial d'aquest eix amb una inversió de 15,4 milions. Les obres abastaran una longitud de 21,8 quilòmetres als termes municipals d'Olost, Lluçà, Sant Martí d'Albars, Prats del Lluçanès, Santa Maria de Merlès, Sagàs i Olvan. En la major part del recorregut, l'actuació significarà la construcció d'una nova carretera amb petites variants de traçat que seguiran el corredor de les carreteres existents, amb els paràmetres adequats per a la funcionalitat prevista. A la resta del recorregut s'eixamplarà la calçada existent. La nova carretera estarà formada per dos carrils de 3,5 metres i dos vorals d'1 metre d'amplada cadascun. En els trams amb més pendent es preveu la construcció d'un tercer carril per avançaments. En total es formaran 3,9 quilòmetres de vies lentes. En general, els encreuaments estaran formats per nivell, amb tercers carrils centrals per als girs a l'esquerra. D'altra banda, les obres preveuen la connexió amb els camins interceptats per la carretera. En alguns casos es formaran camins laterals per tal de donar-los continuïtat i passos a diferent nivell sobre el tronc central de la carretera. El tram comprès entre Prats del Lluçanès i Olvan té una longitud de 14,6 quilòmetres. Des del final de la variant Lluçanès fins a la variant d'Olvan, al llarg d'aquest tram se segueix el corredor de l'actual C-154. Coincidint amb el tercer aniversari de la proclamació de la Patum com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat, Berga estrenarà el Museu Virtual de la Patum. La Universitat Oberta de Catalunya i l'empresa Baràquia han enregistrat durant la darrera edició de la festa el material que formarà part d'aquest museu virtual. Un material que, segons el regidor de Patum, Jaume Vima, donarà una visió inèdita de la festa berguedana, ja que permetrà veure com es viu des de fora, però per primer cop també com es viu des de dins de les comparses. La Universitat Oberta de Catalunya i l'empresa responsable del projecte han aprofitat la darrera edició de la Patum per gravar imatges de la festa, incorporant, com a novetat, enregistraments fets des de l'interior de les comparses. Així, aquest museu virtual permetrà veure, per exemple, tot el procés de vestiment d'un ple i de sortida a la plaça o de la persona que porta l'àliga des del seu interior. Fins ara, diu Vima, això només s'ha contemplat des de l'exterior i això farà aquest museu virtual molt espectacular. El Museu Virtual de la Patum serà un recurs de promoció i difusió de la festa, mentre no es posa en funcionament el museu físic. A hores d'ara, el Patronat de la Patum ja disposa del projecte arquitectònic i s'està acabant de redactar el projecte museístic. Mentrestant, Berga es planteja si canvia la ubicació inicial prevista per a aquest equipament a la Rasa dels Molins. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, ja va anunciar fa un any la possibilitat de plantejar un canvi d'ubicació d'aquest museu per accelerar-ne els tràmits. Una de les alternatives que hi ha sobre la taula és l'edifici de l'Ateneu. Segons Jaume Vima, el projecte de la Rasa dels Molins podria fer endarrerir la construcció del museu, ja que la urbanització depèn de promotors privats i amb la frenada de la construcció és possible que no s'iniciï fins l'any 2010. Vima ha explicat que la intenció del consistori és disposar d'aquest nou equipament entre els anys 2011 i 2012 i que la possibilitat de canviar la ubicació podria accelerar-ne el procés. No obstant, el consistori encara està pendent de diferents estudis que avaluïn quina de les dues possibilitats és la més viable abans de prendre la decisió. El Patronat de la Patum ha decidit recentment organitzar una trobada de ciutats que hagin estat candidates o que tinguin reconegut algun element de patrimoni immaterial. Aquesta va ser una proposta feta per l'alcalde del municipi, Juli Gendrau, arran de la participació d'un membre del patronat, Albert Rumbo, a una convenció celebrada a Sevilla per promoure la candidatura del flamenc, que fins ara no ha aconseguit aquest reconeixement.
Segons Jaume Vima, aquesta seria una oportunitat per conèixer d'altres experiències i per agafar-ne els elements més positius, així com per evitar errors que d'altres localitats amb aquest reconeixement hagin pogut cometre. De moment, el patronat només ha pres la decisió d'organitzar aquesta trobada, que es podria celebrar coincidint amb el 3è aniversari de la proclamació de la Patum com a patrimoni immaterial, al mes de novembre, o bé durant la Patum del 2009 o bé al novembre del 2009, quan farà 4 anys que la festa berguedana va rebre el reconeixement de la UNESCO. També s'està determinant l'abast de la trobada, si serà d'abast estatal o internacional, així com es treballarà en la recerca de recursos per fer front a l'organització. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.